Avui el focus el posarem a prop de casa nostra, a Portugal. El país viu un moment de contrastos que segurament a molts de vosaltres us resultarà familiar. Una combinació de prosperitat turística i crisi de l'habitatge. Us sona? A Portugal els preus de l'habitatge s'han disparat més d'un 200% en 10 anys. La Comissió Europea calcula que la sobrevaloració del mercat portuguès supera el 35%. Cada cop més portuguesos, sobretot joves, directament no poden pagar un lloguer. El debat és obert. Hi ha una bombolla immobiliària a punt d'esclatar o una crisi estructural de l'habitatge. Des del 2008, Portugal va apostar per atreure inversors estrangers i aprofundir en el seu model turístic. Va crear el que es diu Visat d'Or, que també aplica a l'estat espanyol, que és una fórmula que permet obtenir la residència a canvi d'una inversió immobiliària determinada, normalment elevada. És una fórmula, com us deia, assajada també per altres estats, Malta, Xipre, Grècia, l'estat espanyol, tot i que a hores d'ara tots estan abandonant aquesta fórmula perquè no ha funcionat com esperaven i sobretot per les pressions de la Unió Europea. Tornem a Portugal, però. Els compradors del nord d'Europa i dels Estats Units van inundar Lisboa, Porto, Algarve i les principals ciutats de la costa portuguesa. En paral·lel, els lloguers turístics van anar expulsant veïns i transformant barris sencers. Els salaris, però, no han crescut al mateix ritme que els preus, ni molt menys. Avui, moltes famílies s'han de desplaçar força lluny de les grans ciutats per trobar un habitatge que puguin pagar. Els bancs alerten, si pugen els tipus o cau la demanda, hi pot haver una correcció forta. Digueu-li correcció, digueu-li crisi brutal o esclat de la bombolla. Sabem de què es tracta. El govern portuguès diu que permetrà construir en sòl rústic per augmentar l'oferta, que acostuma a ser una mesura que escalfa encara més el mercat i accelera la crisi. També preparen un pla d'ajudes de 2.200 milions d'euros per al lloguer assequible i estudia ara a pujar impostos als compradors estrangers. Tot i això, molts experts ho veuen com una reacció tardana i insuficient. La manca d'oferta i la dependència del turisme mantenen la pressió sobre el mercat immobiliari. Portugal reflecteix una Europa on l'habitatge s'ha convertit en una mercaderia, en un bé especulatiu. Encara no hi ha esclat de la bombolla a Portugal, però sí un mercat sobreescalfat i molt desigual. Els locals són expulsats dels seus barris i les ciutats perden identitat. La pregunta de fons és, qui té dret a viure a la ciutat? Només qui té diners? Fins a quin punt la inversió internacional pot esdevenir un malson social? Això és el que s'està experimentant avui en dia a Portugal. I potser la bombolla no esclatarà per l'economia, sinó per la paciència de la gent. El problema no és només econòmic, és moral i social. En molts països, l'habitatge s'ha convertit en un actiu financer global mentre els ciutadans locals perden el dret bàsic a viure on treballen. Portugal, Grècia, l'estat espanyol han demostrat que obrir les portes al capital estranger pot portar beneficis immediats, però també genera un efecte secundari devastador. Ciutats buides de veïns i plenes d'inversors o d'expats. Parlem una mica de les solucions, perquè Portugal, que com veieu, ens està parlant des del futur, un futur que és el que ens espera a nosaltres aquí a Catalunya si no fem alguna cosa. Allà a Portugal els experts ja proposen solucions per sortir d'aquest atzucac. La primera solució que proposen és diferenciar entre inversió i especulació. No és el mateix construir una promoció d'habitatge assequible que especular en pisos de luxe o apartaments turístics. I això ha de tenir un tractament diferenciat en quant a amb el suport públic i el tractament fiscal d'aquest tipus d'inversions. Segona solució que es proposa, regular el mercat de lloguer amb equitat, limitar o eliminar els lloguers de curta durada
incentivar el lloguer a llarg termini per residents, que és vist com una cosa essencial per recuperar l'equilibri social de les ciutats. La tercera solució que es proposa des de Portugal és impulsar l'habitatge públic i cooperatiu. Els governs han de deixar de dependre del mercat privat i apostar per una política d'habitatge com a bé comú, promocions públiques, cooperatives i dret de superfície. La quarta solució que assagen els experts a Portugal és transparència i traçabilitat dels capitals. Cap país hauria de concedir residència a inversors sense un control rigorós de l'origen dels fons i del seu impacte real sobre el teixit econòmic local. I finalment, es parla de la necessitat d'una coordinació europea. Sense un marc comú, cada estat seguirà competint per atraure capitals i aquesta és una manera de fer cada vegada el problema més greu. La Unió Europea necessita una política comuna d'habitatge i residència que combini prosperitat i justícia social. Ja ho veieu, Portugal ens avisa quin futur ens espera si no intervenim de manera decidida en aquest problema de l'habitatge i de la massificació turística. Esperem que siguem capaços de reaccionar a temps i no haver d'arribar a aquest punt de pràcticament no retorn com el que està vivint ara Portugal.